El gent bàsicament és un grup excursionista, té més de 40 anys, jo fa 42 que som socis. Bé, I és un grup, a diferència dels grups més d'amics, on entres o no entres, tot us ve, és un grup obert, tota la gent que vulgui participar i fer-se soci, programant les excursions per tot l'any, tenim 6 o 7 seccions, secció de trekking, una de cultura, una altra d'excursions més fortes, que se diu trekking avançat, allà se de torrents. Jo duc la sessió de matinals. Aquesta excursió l'havíem fet el dia 4 de gener, com a matinal. Matinades, que només sortiu a part del matí. Partim a les 8 i a les 2 se toca acabar. Ah, de vegades acabam amb un dinar, o si no, cadascú se'n va dinar amb un dinar. De veterana no frissam. Després han creat una de nova, que se diu No Frixam, que hi ha més veterana, que vol fer una excursió de tot el dia, però no vol, a lo millor, segons quines pujades, o segons quina cosa. Una no hi ha qui passos. I ara han creat una sessió nova, amb molta expectació, que se diu Pobles i Passes, que se farà dissabtes. I algú del poble que visitarem ens mostrarà el poble, la seva història, i que veurem un bon dineret. I ja ho sabeu, també tota gent que vulgui participar en aquest grup, que és obert a tots. Com ho han de fer ara? Qualcú que digui, m'agradaria anar a fer aquestes Passos i Pobles o fer qualcun altre? Jo crec que és millor que entrin a la pàgina web i se posin en contacte per telèfon o l'horari de secretaria. I d'aquesta manera pues, tindran una aproximació més real del que jo estic explicant. Perfecte. Beníssim. Biel va ser una de les incorporacions. De les darreres, com es pot dir. Sí. I molt bé, és una cosa que m'ha relaxat molt, m'ha omplit, m'he jubilat, m'ha omplit el meu dia, sí. I molt content d'estar aquí en grup. Que bé. I tu surts també sempre que pot, cada setmana? Habitualment, cada diumenge i qualque dia entre setmana, també. Ja, ben bé. I molt d'atenció. I t'ha canviat un poc, idò, pues sí, la vida. Perquè ara, quan se jubila, no sap què ha de fer, i aquí m'ha relaxat aquesta cosa, i m'agrada. No? Ben bé. I continuo amb això. Perfecte. I que sigui per molt de temps. I tant. De 60 ja vaig dir fins aquí arribat de feina. Clar que sí. I he trobat això, i molt content. Aquí. I tot això som a dalt de la tossa del Llamp, de 594 metres. Eh? Vull dir que ja han fet, som a la part alta, no sé si serà la més alta que farem de ruta, però ho serà. Sí. Ara ja començam a baixar un poc més, no? Molt bé. Ara debem haver fet que mitja horeta d'excursió, 40 minuts. Un poc més. Un poc més ja. Un poc més, sí. Ja mos queda. Què mos deuen quedar ara? 2 hores i mitja. Sí, 2 hores i mitja. Perquè va fer la volta, eh? Sí, d'anar fins a les parts del Frare i després ja baixarem a dinar. Perfecte. A la Serell. Com serà el camí ara? Ara és bastant planenc. I bàsicament durant 20 minuts o mitja horeta tenim més o menys peu pla. Perfecte.